aquests 10 anys ens han evitat fer molts viatges a Barcelona per anar a veure obres de teatre que abans no arribaven aquí, a la nostra ciutat. I si bé, tal com diuen, la cultura és la farmàcia de l'ànima, benvinguda a la farmàcia de l'Atlàntida durant aquests 10 anys i que duri per molt temps. He de reconèixer que gràcies a vosaltres hem après el que és a valorar, el que és l'òpera, que no havíem vist mai. Hola, ens agraden molt els espectacles de titelles de l'Atlàntida. 10 anys gaudint de la cultura i de la vida plegats, per molts anys, l'Atlàntida. L'Atlàntida, pulmó cultural, batec social del poble i centre de formació artístic. Moltes felicitats. Gràcies per la feina que feu. Visca la música! No sóc més que un joglar, veig ple d'estrips, tristesa, poemes, sons, bellesa i somnis per cantar. Felicitem-nos tots. M'agrada molt el concert de l'Atlàntida! Feliços 10 anys a l'Atlàntida!